Hola, gent de Vacarisses. Us vull recomanar un llibre per aquest Sant Jordi o per quan vulgueu comprar-lo, prestar-lo o regalar-lo, que és el Fahrenheit 451. Molts ja el coneixereu perquè és un clàssic de Ray Bradbury. Us l'ensenyaria, però li vaig deixar algú i no recordo aquí, i bueno, ja l'he perdut, l'hauré de tornar a buscar. I bé, és una distòpia és un futur hipotètic bastant xungo, en el que els llibres són cremats pel cos de bombers, i el protagonista és en Guy Montag, un bomber, al que li arriba a les mans un exemplar que li crida l'atenció i se'l guarda. I a partir d'aquí comença la història. I trobo que és una història molt interessant a llegir ara, tenint en compte que es va escriure als anys 50. Fa més de 70 anys que es va escriure aquesta història. I ja s'hi veu una mica, és molt anticipat en el seu temps, el fet de l'addicció a les pantalles, perquè la societat viu molt recluïda en si mateixa, consumint compulsivament el contingut que els governs emeten a les pantalles. Això ja estem parlant dels anys 50 del segle passat. Imagineu si és avançat en el seu temps. I bé, se'n va fer una adaptació cinematogràfica de François Truffaut. És difícil de trobar, però si podeu, no perdeu l'oportunitat de veure-la. L'heu de veure amb el prisma de que aquesta pel·lícula és dels anys 60. No li busqueu molt els tres peus al gat, però és una molt bona adaptació. També la cadena HBO va fer el 2018 una adaptació de Fahrenheit 451, però no l'he vista, no puc opinar. I si us agrada Bradbury i la seva manera d'escriure, ara fa molt poc es va reeditar aquest llibre, El Zen en l'art d'escriure, que feia molt de temps que estava desaparegut i ara l'han tornat a reeditar. I si podeu fer-li una llegida, és una espècie de manual d'escriptura en el que el propi Bradbury explica de quina manera es va inspirar per escriure la multitud d'històries que ha escrit al llarg de la seva carrera. I bé, això és tot. Espero que passeu un Sant Jordi el millor possible, malgrat hi ha el confinament, i felices lectures.